Bona nit, comencem el ple extraordinari, són les 9 ja, amb el primer punt de l'ordre del dia, aprovació provisional, modificació puntual, com són a il·lusió. Senyor secretari, ja tens la proposta, sisplau. Aquesta data 25 de juliol del 2017, el ple va aprovar inicialment la modificació per l'ordenació urbanística municipal de regulació de les claus urbanístiques d'ús industrial, atès que en el termini d'exposició pública no s'ha programat al·legacions, vist l'informe dels serveis tècnics municipals i atès el dictamen favorable. A més, per la comissió informativa celebrada el 15 de novembre de 2018, es proposa, primer, aprovar provisionalment la modificació del pla d'ordenació urbanística municipal de regulació de les claus urbanístiques d'ús industrial de Sant Pol de Capçanella. Segon, trametre l'expedient complet al Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat de Catalunya per a l'aprovació definitiva de la modificació del pla d'ordenació urbanística municipal de regulació de les claus urbanístiques d'ús industrial de Sant Pol de Capçanella. Molt bé, aquest ple ja va aprovar inicialment aquesta modificació, ha sol·licitat modificació que va sol·licitar l'agrupació industrial i no hi ha al·legacions ni suggeriments, es proposa l'aprovació provisional i l'enviament al Departament d'Urbanisme de la Generalitat que farà l'aprovació definitiva. Alguna intervenció? No? Doncs procedim a votació. Vots a favor, sisplau. Aprovarà. Següent punt, modificació de crèdit. Senyor secretari, endavant. Atès a l'existència de despeses corrents i d'inversió per a les quals el crèdit existent és insuficient i que no poden demorar-se fins a l'exercici següent. De conformitat amb l'establert a l'article 32 de la Llei Orgànica 2/2012 del 27 d'abril d'Estabilitat Pressupostària i Sostenibilitat Financera, que estableix que el superàvit pressupostari s'ha de destinar a reduir l'endeutament net un cop aplicada les regles especials de destí de superàvit pressupostari previstes en la disposició addicional sisena de l'esmentada llei, atès el decret d'alcaldia número 236 de 2018, de data 23 de març, pel qual es va aprovar la liquidació del pressupost 2017, i els informes de la intervenció al respecte, resultant un romanent de tresoreria per a despeses generals positiu per import de 2.738.392 euros, amb 64 cèntims, una capacitat de finançament en termes d'estabilitat pressupostària positiva per import de 1.369.781 euros, amb 42 cèntims, i un rati de deute viu, conforme a l'establert del text refós de la Llei Reguladora d'Hisendes Locals, del 58,15%. Vist l'informe de l'intervenció municipal corresponent al compliment de la Llei Orgànica d'Estabilitat Pressupostària i Sostenibilitat Financera en l'expedient de liquidació del pressupost 2017, així com l'informe favorable a l'intervenció corresponent a la present proposta de modificació de crèdit, atès que en referència a la destinació del producte de l'alienació del bé immoble patrimonial situat a la parcel·la número 2 de 7.703 metres quadrats del projecte de reparcel·lació del pla parcial de Can Canyella de Baix ha estat formulada petició d'informe relatiu a la seva condició de patrimoni municipal del sòl i d'habitatge i les actuacions finançables amb aquest fons, qüestió que és objecte d'informe secretari municipal que s'incorpora a l'expedient, atès el dictamen favorable emès per la Comissió Informativa d'Hisenda celebrada el 15 de novembre de 2018, es proposa aprovar inicialment l'expedient de suplement de crèdit número 11 2018 per a finançar despeses financeres amb càrrec al romanent de tresoreria per a despeses generals destinades a amortitzar préstec extraordinari en compliment de l'article 32 de la Llei Orgànica d'Estabilitat Pressupostària per un import total de 280.000 euros amb el següent detall. La modificació presa de termini, crèdit inicial 483.000, modificació 280.000, crèdit total consignat 763.000. Segon, aprovar inicialment l'expedient de suplement de crèdit número 11 2018 per a finançar despeses corrents i despeses d'inversió amb càrrec al remanent de tresoreria per a despeses generals per un import total de 213.000 euros, amb el següent detall. Cal que llegeixi? Tenim, no? Tots el document, ho dic perquè la llista és llarga, totalitza els 213.000 euros que hem dit. Tercer, aprovar inicialment l'expedient de suplement de crèdit número 11 2018 per a finançar despeses corrents
amb càrrec a baixa d'aplicació de despeses corrents sense que es vegi alterada la prestació del servei, per un import de 22.000 euros amb el següent detall, i el mateix, a minorar i a suplementar. Quart, corresponent a l'expedient de modificació de crèdit 9/2018, aprovat pel ple extraordinari i urgent de data 30 d'octubre de 2018, aprovar el canvi de font de finançament de la següent despesa sense que això impliqui un canvi d'aplicacions de despeses, sinó una modificació del pla financer d'inversions que forma part del pressupost 2018, i el detall de les modificacions és, i ve el detall. Cinquè, sotmetre aquest expedient de modificació de crèdit a informació pública per un termini de 15 dies hàbils previ anunci al butlletí oficial de la província, i un cop transcorregut el mandat termini, encara no presentar-se cap reclamació contra els mateixos, es consideren aprovats definitivament. Molt bé, senyora presidenta. Intentem aprovar la darrera modificació pressupostària de l'any. És aquella modificació que permet ajustar les previsions inicials de despeses amb la màxima informació respecte a l'execució real del pressupost. D'altra banda, i com es va comentar a la comissió informativa, s'incorpora el punt corresponent al canvi de font de finançament de la modificació de crèdit 9/2018 del pla anterior. Finalment, en aquesta modificació de crèdit es dota suficientment l'aplicació de despeses corresponents a l'endeutament per tal de poder dur a terme una amortització extraordinària per un import de 280.000 euros. Molt bé, intervencions? Endavant. Bé. Nosaltres estem valorant jurídicament el punt quart, és a dir, els anteriors són típics de final de legislatura, són ajustaments de crèdit, és normal que succeeixi. El punt quart, que parteix del ple extraordinari i urgent de l'altre dia, que ja vam debatre i que no tornarem a repetir, doncs es fa aquesta modificació de font de finançament arran d'una pregunta que vam presentar nosaltres, i és que la venda de la parcel·la de Can Canyelles de Baix, el seu patrimoni, segons la normativa, s'ha de reinvertir en patrimoni, i el que s'havia previst en el ple del 30 d'octubre no era patrimoni. Llavors, ara hi ha un informe del secretari en el que diu que el que és via pública, com que millora el... Això ho sé dir bé, el benestar dels veïns o alguna cosa així, doncs, es considera inversió i es considera patrimoni. No? Llavors, simplement vull que quedi constància de que ho estem valorant jurídicament. Aquest informe el tenim des de fa 5 o 6 dies i encara no tenim un dictamen. I a partir d'aquí, doncs, també un altre tema que estem valorant és el termini per fer al·legacions, perquè el modificar la font de finançament estem valorant si realment els 15 dies es comencen a comptar des d'avui o realment des del 30 d'octubre. Simplement ho estem valorant. Molt bé, alguna intervenció més? No, jo en las diferentes partidas de desviación de crédito únicamente me llama la atención en el punto tercero, asistencia a personas dependientes, se dotó la partida inicialmente de 220.000 euros y ahora veo que tiene una rebaja de 12.000, con lo cual la partida para atención a personas dependientes proponéis 208.000. Digo, si esa rebaja es porque se ha cubierto o se tiene previsto a 31 de diciembre cubrir el 100% de todas las necesidades y solicitudes, o es algo que el equipo de gobierno ha valorado. Por lo que me está diciendo el señor Álvarez, pues hemos cubierto al 100% las solicitudes de servicios sociales. Este año pues habíamos dotado 220, hemos cubierto al 100%, como he dicho, y por lo tanto hay una diferencia que hemos considerado que por ahora este año no será del todo gastable. También decir que para el presupuesto de 2019 nosotros vamos a incluir con la partida de asistencia a personas dependientes con el importe de 220.000, o el que consideramos más elevado, si evidentemente sean así los informes de servicios sociales. Pero para este año la dotación ha sido del 100% y para cuadrar la partida pues hay estos 10.000 que no han sido del todo gastados, no por necesidad, no porque no pudiéramos, sino porque no han sido solicitados.
Molt bé, alguna intervenció més? No? Doncs procedim a votació. Vots a favor, sisplau. Vots en contra? Abstencions? Molt bé, abans d'aixecar la sessió, dic que tant la regidora Núria Frasquet com el regidor Quim Pérez no han justificat el fet que no hagin pogut assistir, però sí el regidor Carlos Mundón, que ja en l'anterior ple ja ens va dir que no podria assistir. Moltes gràcies a tothom i gràcies.